Aquesta àncora del segle XVIII forma part del patrimoni arqueològic de Formentera. L'equip d'investigació de l'Institut Balear d'Estudis en Arqueologia Marítima agafa mostres que després analitza en el nou centre d'investigació que han obert a la Savina. Es el primer espacio científico dedicado exclusivamente al estudio del patrimonio cultural subacuático, que tiene una doble misión. Por un lado, una misión científica que consiste en estudiar, investigar, recabar información y proteger todos los restos arqueológicos que existen en la isla de Formentera. I el segon objectiu és difondre tota la informació entre la població. Per fer-ho, compten amb suport privat i demanen ajuda pública i de la població, que moltes vegades dona materials com aquestes ànfores del segle II abans de Crist. Y ahora el material que recibimos es de colecciones privadas que se han donado al Consell de Formentera y estamos haciendo el inventario y el estudio de este material que posteriormente se trasladará al Museo Arqueológico de Eivissa i Formentera. Des del centre també volen fer activitats per les escoles i oferir a turistes i residents visites guiades submarines a jaciments arqueològics.